Disa-li que trenca el xiquet la rutina imposada. Disa-li que traga la vergonya acumulada. Llibres carregats a l'esquena de la mama. La pena d'una escola pública manipulada. Augmenta la rivalitat amb els companys. Molesta, en veure que no tots som iguals. La pregunta de la bèstia se porta, on no hi ha ciència a la palestra. Hola, Nerea, què tal? Mira, et passo la cançó fins que arribi l'Alba, perquè vull saber a veure què et sembla, i bueno, ens veiem el dia 5 de maig a Burxassot, a la presentació al País Valencià. Una abraçada! Per tu no sóc un dels teus amants, però creu l'Himalaya per tu i robaré 12 diamants, un per cada lluna plena per tu. Jugo a naus amb el perill, ballo sobre lava per tu, aguantaré tota la nit sense dormir. El que jo vull és cantar-te fins que arribi l'alba.